Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa va acollir la primera jornada entre centres sanitaris i universitaris de la Catalunya Central, amb l'objectiu de millorar la qualitat docent i assistencial i aprofundir en la interrelació entre professionals acadèmics i gestors del territori. La jornada va comptar amb més d'una vuitantena de persones. Unes 200 persones han sigut voluntàries al municipi de Salt des del moment en què va començar la pandèmia. Totes elles han ajudat i acompanyat a les famílies més vulnerables i alguns encara ho fan. Des de l'Ajuntament se'ls ha volgut donar les gràcies en un acte en honor a la seva feina celebrat el dissabte. Ripoll s'ha omplert de llum gràcies a l'encesa de la il·luminació nadalenca, un acte ple de simbolisme que vol donar el tret de sortida a un mes de desembre ple d'activitat i que serveixi de revulsiu per tots els sectors econòmics de la població. A més, ha coincidit amb els dies més forts del Black Friday, que ha deixat bon regust al sector comercial de Ripoll. Figueres engega un projecte per reubicar els estornells a la pineda de la pujada del castell. És un projecte experimental que tirarà endavant el Servei de Control de Mosquits de la Badia de Roses i el Baix Ter i l'Ajuntament de Figueres. Aquest pretén crear un espai idoni a la ciutat perquè els estornells hi pernoctin sense provocar les molèsties habituals a les altres zones del municipi. El grup d'Alcohòlics Anònims de l'Escala celebra una jornada informativa per donar a conèixer l'associació i obrir-la a les persones que puguin necessitar suport. Les reunions la celebren tots els dissabtes. Serinyà ha tancat la festa de Sant Andreu amb un balanç molt positiu pel que fa a la participació. Aquest any es recuperava la normalitat de la majoria de propostes i els veïns i veïnes han omplert gairebé totes les activitats. Sant Feliu de Guíxols va tornar a ballar al ritme de les sardanes amb el Campionat de Catalunya de punts lliures. Durant tot el matí de diumenge, la música de sardanes va sonar al pavelló de la Corxera, acompanyant a les colles vingudes d'arreu del país. Aquest era l'aspecte de la sala d'actes de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa aquest dissabte al matí. El Centre Sanitari Olotí ha acollit la primera jornada entre centres sanitaris i universitaris de Catalunya Central, tot plegat amb l'objectiu de compartir una reflexió conjunta sobre com millorar la qualitat docent, investigadora i assistencial i aprofundir en la interrelació entre professionals acadèmics, assistencials, investigadors i gestors del territori. Posem en comú la formació dels estudiants de medicina a conseqüència de que s'ha creat una nova facultat de medicina a Vic, Manresa, per tal de que ens posem d'acord els metges i professionals sanitaris en general que treballen en els centres assistencials de la Catalunya Central amb la facultat de medicina i intercanviar l'experiència que tenim ja de 5 anys i com podem millorar de cara al futur. La jornada va comptar amb diverses taules rodones a càrrec de personalitats del món de la salut, com ara Marina Geli, directora general de la FES, Sara Manjón, gerent del Consorci Hospitalari de Vic, o Josep Maria Pedrosa, gerent de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. La primera edició d'aquestes jornades ha comptat amb més d'una vuitantena d'inscripcions. Hi ha idees noves i hi ha coses que ens permetran segur millorar de cara al futur. El nostre objectiu és que es formin els millors metges possible de cara al futur. En aquest moment, la Facultat de Medicina de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, compta amb 485 alumnes, 150 professors i un centenar de col·laboradors docents. Un acte ple de màgia i il·lusions de la mà d'Eduard Joanola i dirigit exclusivament a les persones que han estat voluntàries els darrers mesos. El Casal Cívic de Salt Les Bernardes ha acollit l'esdeveniment en honor d'elles i a la seva bona feina. Com pot ser portar aliments, fer mascaretes i altres ajudes, que, com per exemple també les entitats socials han participat també des de la part individual i col·lectiva, han donat tot el suport a famílies vulnerables de la població. Estem molt contents com a Ajuntament de la resposta que hem tingut i a partir d'aquí creia necessari avui fer aquest acte, com he dit abans, de reconeixement a tota la feina que han fet voluntàriament. Des de l'Ajuntament també es vol donar a conèixer el punt de voluntariat de què disposen perquè tothom que vulgui s'hi apunti. Marc Crud és un dels voluntaris que ha assistit a l'acte, va estar ajudant a la residència Les Vetes i com que amb el coronavirus no hi va poder anar més, es va inscriure al voluntariat per la llengua on fa classes de català. Per més entendre't a tu mateix i entendre els altres, les necessitats, els deures i les necessitats. Potser com a tu, com a persona, costa molt entendre segons què, però si entens com és l'altra persona també et pots saber com ets tu.
De les 200 persones voluntàries, ara en queden unes 30 en actiu. El nombre ha disminuït perquè alguns d'ells han recuperat la feina que havien perdut durant la pandèmia i també perquè les fortes necessitats dels darrers mesos han minvat. Filomena Mendoza ha estat voluntària durant molts anys i durant el confinament va ser de les que cosia mascaretes. Sí, però per mi també me va servir molt, perquè estic sola, tinc els meus fills fora, llavors per mi també fer un voluntariat, més com un esbarjo el dia que hi vaig, vull dir, estic acompanyada i hi ha un molt bon rotllo entre les senyores que d'això. L'acte ha posat de relleu la important tasca dels voluntaris i el fet d'ajudar en moments de gran necessitat. El compte enrere donava el tret de sortida a les festes de Nadal a Ripoll. El consistori infantil i el pubillatge de la vila han estat els encarregats d'accionar l'interruptor per encendre l'il·luminació nadalenca. El municipi ha activat l'enllumenat nadalenc des de la plaça de l'Ajuntament que ambientarà els carrers durant aquests dies de festa. Un acte simbòlic però carregat d'il·lusió per tots els que hi han participat. Tradició que s'ha fet molt temps i doncs és molt divertit. Estem molt agraïts que un any més ens hagi convidat a fer l'encesa de llums i esperem poder-hi ser sempre, encara no siguem Areu i Pubillo, i Pubilleta i Arauet. És important estar aquí perquè, bueno, veure avui tanta gent aquí a Ripoll com encenem les llums, bueno, és molt important perquè seguim les tradicions i que està molt bé que tothom hi participi. Ripoll ha avançat aquest acte de benvinguda a Nadal una setmana. Una decisió per donar més vida i color al final del novembre i començar a esperonar tots els àmbits econòmics de la població. L'Ajuntament ha decidit incorporar més atractius a l'encesa de llums. Aquest any hem fet un calendari per seure perquè tothom s'hi pugui fer la foto, doncs també aquí, no? Aquí en l'entorn i amb la postal tan maca com és a darrere el monestir de Ripoll. Per una altra banda, doncs, donem la benvinguda a bones festes allà a l'entrada de Ripoll. Aquí a la plaça Bat Oliva doncs, també hi hem posat algun element més. Queda per posar doncs, també els ponts de la vila, el pont de Macià Bonaplata, el pont d'Olot i el pont del Raval, doncs, algun element. I tots els barris. Una cerimònia d'encesa de llums que ha coincidit amb els dies més forts de la campanya comercial del Black Friday, una jornada de descomptes ja instaurada al calendari comercial de la vila. Durant dos dies, més d'una seixantena de comerços de Ripoll han ofert descomptes. La voluntat ha estat desestacionalitzar les compres de cara als dies de Nadal. I aconseguir que 60 botigues de Ripoll apostin per aquesta campanya oferint una oferta concreta de descompte i, a més, que moltes dades que no s'han apuntat es podran apuntar a properes edicions. Estem molt contents i pensem que s'ha fet molt bona feina i que és una molt bona campanya per acabar un mes que, sobre el paper, sempre és complicat el novembre pel botiguer. Dues jornades amb bona afluència de compradors pels carrers de la vila comtal. Tret de sortida a la campanya de Nadal de Maçanet de la Selva. El dissabte, la plaça de l'Església i l'Avinguda Catalunya es van omplir durant tot el dia de parades amb tota mena de productes, tots enfocats a les festes nadalenques. Els paradistes, que eren veïns del poble, van donar a conèixer tots els seus productes als visitants. Moltes entitats del poble que també fan que això doncs, sigui més nostre. Les entitats doncs, venen productes que ells fan moltes vegades manualitats per poder substituir i fer activitats durant l'any. Les famílies van passejar pel poble acompanyats de música, menjar i decoració nadalenca. A més, també van gaudir d'una gran varietat d'activitats, com el ball dels gegants, un iglú màgic pels més petits o actuacions musicals itinerants. Així doncs, la fira va tenir espais per a gent de totes les edats. La gent gran doncs, hi ha paradetes per poder mirar detallets per regalar pel tió, per Nadal. Hi ha activitats pels més petits i la música doncs, és agradable sempre per tothom. La jornada va acabar amb l'encesa de llums de tot el poble. Tots els assistents de la fira van gaudir d'una jornada màgica en el que es va donar la benvinguda al Nadal.
L'Ajuntament de Figueres, juntament amb el Servei de Controls de Mosquits de la Badia de Roses i el Baix Ter, ha engegat un projecte per reubicar els estornells que pernocten a la ciutat durant la tardor i l'hivern a un espai que causi menys molèsties als veïns i més facilitat a la visualització dels espectacles de vol dels estols que realitzen aquests ocells al capvespre. De moment, l'acció que tenim projectada és aquesta que esteu veient, que és intentar reubicar els estornells lluny del centre de la ciutat i portar-los en aquí, que segueix sent ciutat, però queda allunyat. Llavors, el que hem fet ha sigut repujar els arbres perquè quedin més protegits, com bé deies, dels predadors. Els hem instal·lat focus i els hem instal·lat la música aquesta amb els altaveus de veus d'estornells. A més, aquest lloc per mi és interessant perquè, de cara al turisme, l'estornell que existeix, si la gent es desplaça a la part alta del castell, poden veure els estols i gaudir de les formes que fan els estornells quan venen a dormir. A part d'allunyar els estornells de les zones que causen més molèsties, com el Parc Bosc o la Rambla, si els estornells dormiten en aquest espai des del castell de Sant Ferran i altres punts enlairats de la ciutat, es podran veure els vols dels estols d'estornells que fan cada capvespre i que atrauen a amants de la fotografia i la natura. Són els anomenats Starling Murmuration. El grup Somni, el grup d'alcohòlics anònims en marxa a l'Escala des de fa uns mesos, ha fet una jornada per donar-se a conèixer i fer difusió de la tasca que es desenvolupa. L'objectiu és donar suport a qualsevol persona que tingui problemes amb l'alcohol o altres tipus d'addiccions. Per si algú té algun problema amb l'alcohol, que sàpiga que ara mateix aquí a l'Escala tenim aquest grup i que pot acudir. Més nosaltres no ho cobrem. És totalment gratuït, quan dic totalment gratuït, és totalment gratuït, vull dir, ens mantenim les nostres aportacions, no depenem de cap entitat, no entrem en cap tipus d'estaments, com pugui ser doncs, la Generalitat o de més, sinó som totalment autònoms i sobretot anònims. Un dels problemes amb el que es troba l'associació és fer entendre que l'alcoholisme és una malaltia. Si algú veu algú pel carrer borratxo, doncs no passa res. És algo que, per exemple, si parlem d'altres drogues, doncs si veiéssim pel carrer algú punxant-se o esnifant, doncs de seguida tots donaríem l'alerta, no? En canvi, amb l'alcoholisme podem veure gent als bars bevent i molt, i té problemes i ningú dona l'alerta. A la presentació hi van assistir membres de l'associació, persones interessades i també familiars, tots ells afectats d'una manera o altra per la malaltia. Aquest dissabte s'ha celebrat un acte de reconeixement pel centenari del santjoaní Pere Carrera, a Sant Joan de les Abadeses. El passat 26 de novembre, Pere Carrera va arribar als 100 anys i l'Ajuntament de Sant Joan, juntament amb la Generalitat, li han volgut rendir homenatge. Enguany, aquesta és la primera commemoració centenària presencial d'un veí de Sant Joan, ja que la situació de pandèmia no ho havia permès en ocasions anteriors, on cada any arriben al centenari entre una i dues persones. Estem tots molt contents d'haver arribat a aquest punt. L'avi, dintre de lo que dels anys, es troba bastant bé. Ha estat un home molt treballador tota la vida, però bueno, estem molt contents i feliços d'haver pogut arribar aquest dia, que teníem moltes ganes i ell també li feia molta il·lusió. En aquest acte s'ha fet entrega d'una placa i d'una medalla en commemoració d'aquests 100 anys. En aquest cas l'Ajuntament li hem entregat una petita placa en nom de l'Ajuntament, però també en el fons del poble de Sant Joan de les Abadeses, en aquest reconeixement de tota la seva vida doncs, i d'aquest aniversari, aquest centenari, i també doncs, li he fet entrega d'una carta, d'una medalla centenària, en aquest cas l'ofereix la Generalitat de Catalunya a través de la seva consellera de Drets Socials, la Violant Cervera. En altres moments, el govern de la Generalitat sempre solia ser present a través d'un director territorial o d'un representant de la conselleria, en aquest cas, doncs, degut al Covid, no ha pogut ser, però sí, doncs, jo mateix, doncs, com a alcalde, li he pogut fer entrega d'aquests dos obsequis, aquests dos records que posen en valor, com et deia, doncs, aquesta vida centenària i que és la part potser més institucional i emotiva de l'acte. Nascut a la casa de pagès Calmanyo, ha passat tota la seva vida a Sant Joan, on ha treballat en el sector del tèxtil, a més ajudar a l'escorxador. Els assistents també han compartit anècdotes i històries que el caracteritzen. En Pere Carrera ha estat homenatjat des del consistori i des de la Generalitat amb el suport de familiars i amics per aquest tan especial aniversari.
Aquest cap de setmana, Besalú ha tornat a fer olor de ratafia. El centre de la vila comtal s'ha tornat a omplir de gent i amants d'aquest licor aromàtic tan tradicional de la comarca. Desenes de licoraires vinguts de diferents punts de Catalunya es van aplegar durant tot el dia a la plaça Llibertat en aquest esdeveniment que ha consolidat Besalú com un dels referents del sector ratafiaire català. L'esdeveniment va comptar amb la presència del vicepresident de la Generalitat de Catalunya, Jordi Puigneró. Una experiència amb altres fires de la ratafia, de sort al Pallars, i he de dir que molt nivell he vist perquè he provat la guanyadora, la ratafia guanyadora, i la veritat és que estava molt bona, molt equilibrada, i felicitar, per tant, doncs, que aquesta iniciativa, el que significa doncs, els valors, no?, culturals, de les tradicions, que al final són els nostres arrels, els nostres orígens, i que ens permeten mantenir la nostra identitat, doncs malgrat la pandèmia, doncs els puguem continuar fent perquè són molt importants. El guanyador del concurs d'elaboradors d'enguany va tornar a ser Manel Ramon, que amb aquesta ja ha guanyat 4 edicions. Com és tradició, també es va poder tastar i es va posar a la venda la ratafia guanyadora de l'edició anterior, elaborada per Regina Juncà. És una festa que fem aquí a Besalú i la veritat que em fa molta alegria perquè cada any participo en el concurs, perquè cada any fem una ratafia, la faig a casa i jo no me la veig, la regalo tota. Però, bueno, va bé perquè així puc participar en el concurs i mira, de tant en tant toca. L'acte va estar amenitzat per la música de Pupi Zots i de l'Escola de Música de Besalú. Serinyà ha viscut el cap de setmana fort de festa major amb el gruix d'activitats del programa d'actes. Entre les propostes hi havia sessions de zumba, el concurs de coques i ratafia, sardanes o un sopar popular. La festa va començar la setmana passada amb el pregó a càrrec de l'actor Toni Albà, que va interpretar un dels seus personatges estrella, el rei emèrit. Aquest cap de setmana, però, s'han viscut els plats forts de la festa, que enguany recuperava la normalitat. Les ganes de la ciutadania per tornar a la vida social va fer que totes les activitats s'omplissin. Per exemple, el sopar popular va comptar amb unes 200 persones, una de les xifres més altes dels últims anys. En aquest sentit, el regidor de Festes i Joventut, Marçal Prat, assegura que el balanç de la festa és molt positiu. Tenim molt d'èxit, en tots els actes ens està arribant molta gent, tant del municipi com de municipis veïns, i això, doncs, l'únic que podem valorar és positiu. Està clar que la gent doncs, ha estat reprimida durant molt dels mesos i es veu doncs, que la gent té ganes de sortir, així s'ha quedat demostrat. Les activitats van començar ja el divendres a la sortida de l'escola amb un berenar pels nens i nenes, sessió de balls en línia, un correfoc xiqui i un sopar amb cinema per joves. El dissabte van continuar les propostes amb petanca i zumba, un taller per a gent gran a Can Xerric, una cursa d'avions de paper reciclat i el concurs de coca i ratafia. El cap de setmana es va cloure amb una gimcana a càrrec del grup d'animació Els Somiatrites, sardanes i un espectacle de focs artificials a les 9 del vespre. El dilluns, Serinyà tanca la festa major amb un concert infantil i un taller de còctels sense alcohol per a joves. L'Espai Ridaura va acollir la primera jornada sobre plantes silvestres comestibles a càrrec del col·lectiu Eixarcolant. L'objectiu de l'organització era donar a conèixer amb més detall les diferents plantes que permeten ampliar i diversificar encara més les dietes de les persones. Des del col·lectiu també remarcaven la importància de redescobrir aquestes plantes silvestres que van significar el dia a dia de generacions anteriors i que en la societat actual s'han d'intentar recuperar per aconseguir un canvi en el consum col·lectiu. Des del col·lectiu Eixarcolant doncs, nosaltres treballem donant a conèixer aquestes plantes silvestres, però sempre perquè creiem que són una eina per canviar el model de consum cap a un model més sostenible, no? Per tal de tenir més diversitat de productes aquí, de plantes que estan molt ben adaptades al territori, per tant, poder tenir una producció més resilient i, a part, doncs, local, no? Perquè avui en dia portem moltes coses de molts llocs i per molt que ens agradin alguns productes, doncs, a nivell de sostenibilitat no ho són massa. La programació comptava amb 4 activitats.
Per començar, es va programar una xerrada per explicar quines eren les diferents espècies i mencionar els principals avantatges del seu consum. Un altre dels temes que es va tractar va ser la importància d'apostar per un consum ecològic i sostenible, donant confiança als productes de proximitat i als pagesos locals. A les 11 es van realitzar 4 sortides etnobotàniques pels voltants de Santa Cristina d'Aro per poder mostrar on creixen aquestes plantes. Una sortida etnobotànica no vol dir res més que sortir a passejar i veure aquelles plantes, no, que tenim al nostre voltant. L'etnobotànica és la ciència que relaciona les plantes amb els éssers humans, per tant és una cosa també molt cultural. I és, doncs, ostres, anem a mirar aquestes plantes que ens surten aquí mateix, no?, al terra, des d'aquí on som se'n veuen més d'una, perquè s'han fet servir tradicionalment. Els nostres avis, què en feien? Què en podem fer avui en dia? Després del recorregut d'aproximadament 2 hores, a l'Espai Ridaura s'hi va fer un show cooking per explicar les diferents maneres per cuinar-les i quins plats es poden fer amb elles. Aquests plats van permetre que la jornada acabés amb un dinar entre ponents i participants. Aquesta és la primera vegada que el col·lectiu organitza aquestes jornades a terres gironines i ha comptat amb una bona afluència de públic. L'objectiu és conscienciar encara més a la població sobre quin model de consum és el més responsable i incorporar aquestes plantes a les dietes i en el nostre dia a dia habitual. Les millors colles de sardanes de Catalunya es van citar al pavelló municipal de la Corxera de Sant Feliu de Guíxols per celebrar el Campionat de Catalunya de punts lliures. Aquesta és una de les cites més importants, no tan sols dins el món sardanista, sinó també pel que fa a la capitalitat de la sardana 2021 que té la ciutat ganxona. La modalitat de punts lliures vol que les diferents colles facin unes coreografies allunyades de la idea tradicional de les sardanes. Es donen a les colles amb una antelació de 6-7 mesos i tenen aquests 7 mesos per preparar una coreografia totalment aleatòria i creativa per part de les colles. L'únic que fem nosaltres és, tenim unes bases on es donen una sèrie de direccions o directrius, no?, que han de seguir per muntar aquestes coreografies. Unes agrupacions sardanistes que han omplert de gom a gom el pavelló Ganxó, on tot el públic assistent ha pogut gaudir de la creativitat de les diferents sardanes. Un campionat que era important per tots els sardanistes i la pròpia Unió de Colles, que veu com es poden tornar a ballar sardanes després d'un període on hi ha hagut pocs esdeveniments. Pel sardanisme ha sigut molt difícil perquè, és clar, la sardana és un ball de germanor, és un ball que pot entrar-hi tothom i que ens hem d'agafar de les mans i, per tant, ens hem de tocar. I, és clar, amb el Covid tot això, doncs, ha sigut impossible i llavors totes les agrupacions i associacions sardanistes s'han hagut d'adaptar i han fet moltíssimes activitats en format concert i en el cas de la sardana competició no hem hagut d'aturar l'activitat durant molt de temps. Aquest campionat ha comptat amb 5 categories diferents. En categoria infantil, els guanyadors han estat la colla Petits de Tarragona. En alevins, el primer premi se l'han endut els Dimoniets de Lleida i en juvenil, la colla Maig de Barcelona. En la categoria veterans, la guanyadora ha estat la colla Aires Gironins de Girona i en la categoria grans, el triomf ha marxat a Sabadell, de la mà de la colla Mirant al Cel. A banda de competició, la jornada ha tingut moments de germanor com les dues sardanes que han ballat totes les colles juntes, acompanyades de les autoritats que s'hi han volgut sumar. Aquest campionat volia ser un homenatge també en memòria de Joaquim Tristany. Tristany va ser un dels grans noms de la sardana de competició i va tenir una forta vinculació amb la Unió de Colles Sardanistes. Per la Unió de Colles ha sigut molt important, el seu traspàs va suposar un cop molt fort per nosaltres i era una persona que va ser molt important pel món de la sardana de competició i per la sardana revessa i va estar molt vinculat amb la Unió de Colles i per tant hem volgut dedicar, no, aquest campionat de Catalunya, li hem volgut dedicar a la seva memòria. Amb l'última sardana per part de la colla Mirant al Cel, Sant Feliu de Guíxols despedia un matí de diumenge ple de sardanes. Una de les properes cites més importants dins el marc de la capital de la sardana 2021 és el concert de l'Orfeó Català i el Cor Jove de l'Orfeó el proper 11 de desembre.